Molt bona nit. A l'excel·lentíssim Ajuntament ens donem moltes gràcies per la seva presència així esta nit i a tots vostès siguin benvinguts. Tinc l'honor esta nit de ser el portaveu d'un aconteciment cultural i emotiu entre vostès i un grup de gent meravellosa. No és necessari que es parle de la companyia de teatre El Campanar, ja que tots coneguem la seva llarga trajectòria com un dels grups de teatre d'aficionats més importants de la comarca. La seva disciplina i tècnica a l'hora d'interpretar les obres teatrals va fer que guanyaren el primer premi comarcal en 1974, celebrat durant la Fira de Xàtiva. Però no és més important la seva generositat i companyerisme, que es va fer acreedors de l'estima i el respecte del públic allà on anaven a interpretar les seues obres. Tant és així que la gent major encara es recorda i estima. Però com el temps madura les fruites més tendres, ha arribat el temps que este simpàtic grup de persones, no cansaes ni caduques, però sí en una madura serenitat, volen donar pas en molta alegria a gent dinàmica, capaç de prendre la torxa i seguir oferint al públic esta faceta de cultura tan important en els temps d'ansietat en què vivim. És per això que creiem que el deport i el moviment cultural són els seus sedans meravellosos. Així pues, ha arribat este moment, volem oferir a la companyia que tant admirem un xicotet homenatge de carinyo i simpatia per a que sàpiguen que el seu treball no ha caigut en sac foradat. Però antes, els veterans del grup del Teatre El Campanar interpretaran una xicoteta, una funcioneta, que sempre ha estat dins del seu repertori, ja que totes les vegades que l'han representat han aconseguit un gran èxit. La prova és que esta obreta, com es deia abans, aconseguiren el primer premi en la Fira de Xàtiva. Este joguet és original d'Artur Casinos Moltó i es titula De rebot i va ser interpretat amb el següent reparto. Ximet, José Pastor. Pimentó, Joaquim Oscardó. Rosa, Rosarito Pastor. És per a nosaltres sempre un plaer tornar-los a veure i a interpretar i sentir les bones vibracions. És per això perquè tots els volem i admirem. Per a tots vostès comença ja De rebot.
vergonya, què? Com que si l'haguera tinguda que demanar per mi, encara estaria fadrinet, i vols que la demane per tu? Com sí que vull dir que la demanaren? A mi no me la demana ningú, què? Com se casa? Pues mira, l'abuela va dir, Simó, el que podries fer és casar-te amb ma filla. I jo digui, si ella vol, i ta mare, que en glòria estiga, va contestar, per mi, traguérem els paperots, se casàrem. Ah, i que si no és aixina, ara no estaries tu així. Bueno. Jo aquí de la tia Rosa li dic que vostè vol parlar amb ella i me'n vaig. I jo li dic que és mentida i me'n vaig. Sigues tabaco. Perquè no faig el que tu vols. Ara aniré jo i si me diu que no, per mi el sofoco. I si me diu que sí, per tu la femella. I que hagueu discutit bona cosa entre tu i el mestre. Vostè no vol anar, No serà pas que li mene. A tu, que per no demanar-la et quedaràs fadrinet. Vale, jo quedaré sense nòvia, Però no te'n quedaràs sense fill. Això per què? Que sí. Perquè ja sap que jo vull molta roseta. I si me la contaren, em tirava de canti del bossot i m'ofegava. No sigues borinós! Ofegar-te! Sí, senyor, sí, ofegar-me. Vostè tindrà la culpa de tot. Per no governar, per ser un mal pare. Mira lo que parles! Lo que es mereix. Que la vergonya d'això, de vostè, això acabarà en una tragèdia. En la tragèdia o el meló de Granma. Burles molt, però quan no hi ha caramell, veurem. Pues tu has pres pa fort. Que la vol molta roseta. I si no té cara de roseta, ja li ho he dit. No ho feguis. Et tira del campanar i et pegui un tir. La remulle. Después estires del campanar pa eixugar-te. En cabal despegues un tir pa calfar-te del fred que has passat pel camí. També que ho ha dit això el mestre? Que faré una loca, Una loca. Ningú mana que la facis. Ai, Roseta meua. Culpa de mon pare. Per a perdre un xime que te vol més que la nineta de tu. Jo te mataré. Tu de pena et moriràs. La mare que te vol tant. Ai, De dolor estira la pata. El metge i el capellà de tanta faena al cor. Jo, de remordiment, a la fossa. De l'Ajuntament, per no tindre a qui manar, se penja. El jutge, per no poder evitar-ho, se suïcida. I l'aguagil estira el tren. Mira, anem-se'n a almorzar abans que s'acabi el mos.
morirme. Amorra antes, tonto. Perdona, Andruseta, l'embastrar que vaig a fer. Per culpa del cabot del meu pare. Ploraràs, jo em veuré llàgrimes, me separo un grup així. Si es queda muy tan pare, y si la viera que era un altre, me tornaria loco i em moriria. Si no podem anar sense la teva Vols callar? A l'últim, em faràs plorar, Ai, Rosita meva, que desgraciat que sóc. Ja n'hi ha prou, che! Ja n'hi ha prou! Mira quin botó ha pres per no res. No volem fer anar. Bueno, home, bueno. Què vols que faça? Oi? Continua a Maria en pau. Què volia dir? Oi? Lo que diu el mestre. Demana la mà en pau. La mà? La mà sí. Jo no vaig en d'aquelles, che. Jo una vegada posat la demane tota, res. Ja va de ser un com millor demana. Els fills mos feu fer. Vols que et diga una cosa? Vols que ho deixem per un altre dia? Escometa altra volta! Ai, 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 ai! Però ara me sap... Però no li dic que pago, Que me'n vaig, però no estaré lluny, Si no vol, digue-li que plegarem a fugir i que a pedrassar. I diuen dir. Soc jo. Per culpa del docte i del mestre, pues ell el paperet. Què? Què? Lo que no t'hagis de menjar, deixa-ho socarrar. Bon dia, Pimento. Què, em buscaves? Ja no m'escape. No, que he vingut a estirar-me les cames. Senyal que està la feina feta. Ui, és festa. Bé, home, bé. Vaig dins a deixar la cistella. Què volia dir-te? En què quedem? Vas a estirar-te les cames o a parlar amb mi? Ei, les dues coses, perquè passejant he vingut.
sempre molt vergonyós. Clar, per això que traguen pimentó. I què té que veure el pimentó amb la vergonya? Hay que veure que tu, quan tenies que parlar-li a una xica, te passava com els pimentons. Els començaves verd i acabaves roig. Això deu fer de vergonya que tenia. Pues es comença prompte o seguir rascant a pressa, no me vagis a fins així tot el dia esperant. Pues el asunto es que no, sí, no té res de... Sí que es coneix que és grave. Se trata de alguna mort. Ah, no, millor, i tant millor. Però pa ells, pa vosaltres... Pareix que no estigues bo de cap. Parla clar, si pots. Això que dius tu, si puc. Que ja fa... En fi, tu ja saps que... Jo no sé res, pimentó. I si no te faig l'ànimo pronte, me vas dir que ni faena. Tinc una miqueta de paciència. Més encara... Sí, descante, que si una miqueta així a veure si te fas l'ànimo. Prejudes, vaig a dir-ho. Pues en tu està que un home no faça una barbaritat, perquè està enamorat com un borrego i vol casar-se, que per vergonya no m'atrevia a dir-te-ho. I un temblor que no m'atrevi, perquè si tu no el vols, se tornarà loco, se penja, se tira del campanar i després es pega un tir. Per lo que més vulguis en el món, din-me que sí, i ahorraràs i xampastrar. Sí que t'han provat el rascón. Ja ho ha posat. No te tornis a rascar. Què? Què em contestes? No sé, perquè... No ho saps? Pues rasca! Com me ho has soltat tant de sopetó, m'has deixat feta de pedra. Pues contesta'm pronte, que ara sóc jo el que té pressa. Si me pareix esta mentira. Contesta'm que de susto o de vergonya tinc un ruido en la panxa que és un niu de rate. Conte, dime, estàs conforme? Tu has pensat bé, Simó? Pues no he de pensar. Tant. Morrutzo foco he passat per dir-te. Si encara tinc la carn de gallina. I a mi m'has deixat gelat. T'hi havia d'esperar que a aquestes hores eixires en la cantar de que vols casar-te amb mi. Oi! Recontra! Recabar! Cambastrar! Regó! Què faig? La jue? Però Rosa,
tot, jo no estic bé aixina. 2 hores a soles. Ai, Pimentó, te posen en salmorra. Cristina! Jo, que la llua i l'encale. Entonces, quan se case? Que tardem, perquè si no s'enteraran tots i mos faran espellar. D'això no mos escaparem. Veritat que tu no t'ho esperaves? Ara espera. Pues jo menos. Quan m'esperava jo, realment tu, com que me feren obispo. Això deu ser obra de Déu. Com sabia que de menut ja se volíem de deixar un viuda i a mi viudo perquè se casarem. No digues tonteries, això són tonteries. Tonteries que no se voldran el teu marit i la meva dona. A aquestes hores els hauran fet casar allà dalt. Ara és que estigues volat. Volat, però és d'alegria. I encara no sé el que em passa. Estarem somiant que avui, des de menut, el diumenge se casem. No cal. Això es pot llover. Tiene un poquet de paciència. I poder. ¡La señal! ¡Ay, qué alegría! ¡Vale! ¿Es arreglar? Esteu preparat a tot? ¿Qué vull? O sea que ningú de... Jo què sé, què? No saps qui és l'amo. No saps que no tinc memòria? Vol? Està arreglat o què? No em fas tot llitar. Esteu preparat a tot? Vol parlar? Sí, home, sí. Està arreglat. Ai, que alegria! Però és per casar-me jo. De Cristina. Era bo. Clar que sí. És algun crim que es case, escolta? Però vostè també molt. Si no pudiera, com s'havia de casar? Sí, en el món no hi ha vergonya. Jo faig així una de... Però, escolta, escolta, No escolta res. I a vostè. este està loco perdut. Tu, traïdora. A la seva mala dona. I tu aguantes que este insulte? Quimet, que pot ser mare teua. Respeta. No respecte res, ni a vostè. És dir, que puta la núvia no que respecte. Vostè era que tenia tanta vergonya. Si tingués una corbella, una corbella. Ixa, què t'explica el pare? Pare, vostè ja no és el meu. Que era, ai, pobreta, la de Golle, mira. Què?
del campanar. Però, escolteu, entenguem-se d'una volta. El que s'havia de tirar del campanar, qui era? Tu o ell? Jo, però ja no em tiré, no? Ara mate el primer, no dice ningú. És que no em deixa parlar. Saps el que és? Que vol casar-se amb ta filla. Entonces, todo lo que m'havies dit era per ell. A que em torni a quedar viudo. Volen que es case? Però no es casa amb mon pare. Seres i porca tararà. Jo creia que... I tu, Pimentó, com jo havia entès lo contrari, de lo parlat, no hi ha... No un dia jo. Ja estàs content, borinot? Perdone, pare, perdone. No em digues pare. No sóc res teu. Descastat. Malfill. No vull ni veure. Que sàpies que és veritat, me'n vaig d'este poble per no tornar mai. És el conte que m'ha mort. Adiós, adiós per sempre. No, que no ho deixe anar, no ho deixe anar. Sé, Pimentó, no te'n vagis, vine. I no me'n vaig, se casem. Lo que vulgues. I ara me perdona? Es perdone i vull que convides també al mestre. Resta, senyor. També, ara veurà. Este irà a la bolera i per ells arreglat tot. Un aplauso als matrimonis, mas que siga de rebot. Els representants del grup Punt i a part es donaran un record a tots els participants en el quadre artístic del campanar. Anirem nombrant-los per a que pugen a l'escenari i arrepleguen el detallet. Si alguna de les persones que vaig a nombrar no està en la sala, pot aplegar-se a algun familiar. En primer lloc, a don Pedro Domínguez. Gràcies. A continuació, don Pasqual Benavent Gomar. No n'hi ha tampoc ningú familiar que pugui pujar a replegar el detallet? Val, doncs passem a l'altre. Amparo Murillo Fortuño. Pasqual Ginés Sempere Cuquerella. Juan Vicente Cucarella Albert. Doña Irene, Doña Maruja Ibáñez Pastor. No, puges igual, puges. Sí.
Carmen Llopis Llopis. Juanjo Llario Moscardó. Rafael Gallego Pastor. Vicente Monpó Portuño. Familiars de Pasqual Canals Albinyana. Familiars de José Vidal Matais. Juan Herrero Moscardó. Vicente García Sempere. Juan Cucrella y Nieves Albert. Joaquín Moscardó Ribes. José Pastor y Rosarito Omar. Ahora en casa estarán cambiándose. Vale, vaja per a tots ells la nostra admiració i el reconeixement més sincer. Moltes gràcies per els bons ratos que ens heu fet passar. I ara passaré la paraula a Rosarito, que en nom de tots mos dirà dos paraules. Buenas noches. Señoras, señores, en nombre de mis compañeros y en el mío propio, a todos y por todo, muchas gracias. Si volvieran a nacer y me dieran a elegir, escogería ser en la vida actriz amateur del Teatro El Patronato y actriz amateur del grupo El Campanar de Benigànim.
si es llegada la hora del adiós, les diré, en nombre de mis compañeros también, y en el mío propio, que no decimos adiós, sino hasta siempre, porque no puede desaparecer 60 años de historia vinculada en un pueblo que nos ha correspondido. De modo que esto queda escrito en el aire. Queda escrito en el aire y no desaparece, porque no nos vamos, queda ahí. Seremos para siempre, con otros que continuarán, muy hermoso, pero estaremos ahí. Y haciendo un poco de historia, verán ustedes que empezó todo esto el año, entiendan bien, 1939. Hicieron un Belén precioso, que se llamaba el Belén de la Loca. Participaban más de 30 personajes. Y de esos personajes, de todos esos 30 y pico, solo quedamos en la brecha Joaquín Moscardó y una servidora. Ha ido evolucionando porque este grupo se encargó de don Guzmán Cuquerella, que todos conocen, artista consumado bajo todos los aspectos, de músico y de todo, y gran director. Y él fue el fundamento, el que hizo esta obra tan maravillosa como es el Teatro de Benigànim, porque si no hay un buen director y una buena base, no puede ser. Estuvo durante muchos años. Luego, ya todos saben que enfermó, y en su enfermedad tomó el mando un poco de tiempo, muy poco, Luis Tormo Delgado, que también era muy artista, pero esto fue por muy poco tiempo. Y claro, ya al ceder él por tener que irse a Valencia, cogió las riendas Juan Cuquerella San Juan. Y entonces cambió aquel grupo por el nombre de El Campanar. También fue igual de brillante, porque fue llevado con mucha gracia por él también, y todos correspondieron, porque hay que ver que Benigànim tiene mucha solera, si no se verá lo que se ha visto de entonces y lo que vendrá después. Bueno, pues continuó aquel grupo, teniendo nosotros la satisfacción de haber desempeñado papeles muy importantes en obras de mucha clase, como son de los autores Pemán, Guillem de Castro, Calatayud, Paco Barchino y etcétera. Autores de mucha categoría, pero los actores estaban a la misma altura. Bueno, pues esto era el grupo ya formado. Y siempre se ha caracterizado este grupo por el compañerismo, el trabajo y sobre todo el desinterés personal económico, porque ya saben todos que siempre hemos actuado a beneficios. El beneficio que haya sido, pero siempre ajeno a nuestra propia persona. Este grupo han participado mucha gente, mucha del pueblo, todos, pero claro, por circunstancias imprevistas de fuerza mayor lo han ido dejando. Pero nunca hemos arriado banderas. Siempre el estandarte ha permanecido en alto, siendo el solaz y la alegría del pueblo. Las obras clásicas, finas, comedias, hacen relajar el espíritu y el corazón, y las cómicas, las estracanadas, pues hacen sonreír y reír. Para eso hemos tenido siempre a Pepe Pastor, que con sus chistes eternos, blancos, aptos para todos los públicos, para grandes y pequeños, ha sido la alegría del pueblo. Esto es muy hermoso. Pero únicamente, claro, toda esta risa, toda esta alegría, ya saben ustedes que se ha visto muchas veces entristecida por la desaparición de muchos miembros del grupo. Esto ha sido lo que en nuestro largo caminar le ha puesto una nota muy triste. Y yo recuerdo una de mi querida coral, una bella canción, un espiritual negro, que siempre que yo lo cantaba me recordaba, me parecía que era dedicado a ellos, porque como los he querido tanto, y se me llenaban los ojos de lágrimas. Aquel espiritual decía: els vells companys van deixant els camps de cotó i van marxant al país del gran repòs. Se sent les seues veus cantant, no tardes ja. Por eso, esta noche
quiero para ellos que están desde la otra orilla, en el país del gran repost. Estoy segura que sonríen y cantan y nos dicen, no tardes ya. Para ellos, pues, el mejor de los aplausos de la noche. Si decía al principio que no nos vamos, que nos quedamos, ahora lo vuelvo a rectificar, porque ¿cómo nos vamos a ir? Si esto está aquí, además, somos los padres, y han surgido los hijos. Y aquí tenemos un grupo maravilloso de gente joven que ha cogido la antorcha y va a seguir, y seguirá, estoy segura, porque ya los he visto, y ustedes también, y saben que tienen solera, son artistas, son guapos y jóvenes, y tienen ganas de trabajar, y estoy segura que el arte en Benigànim no se acaba. Por eso, pues, les deseo lo mejor, lo que quiere un padre para sus hijos. Por eso les pido para ellos un fuerte aplauso. Si me hubieran preguntado qué quería cobrar de 60 años, porque llevo 60 años de trabajo, si me hubieran preguntado en qué moneda quería cobrar, pues segurísimamente que hubiera dicho, con estos aplausos, con esta gente, con esta noche maravillosa, ya estoy pagada. Tengo pagados 60 años. Muchas gracias. Por eso, ya lo tengo todo dicho. Simplemente os diré dos palabras para terminar, que os expresarán lo que siento. Os quiero mucho. De corazón, muchas gracias. Moltes gràcies a vostè i a tots. De jóvens que tenen el projecte de ser els successors del quadre artístic El Campanar. Ajudat per alguns veterans i amb l'apreci de tots, provarem arribar tan alt com ells. El seu nom, punt i a part. El començament d'aquest grup es va donar gràcies a la participació del Festival per als Damnificats del Salvador i el va decidir de representar una peça de teatre amb l'ajuda dels més entesos. L'acceptació del públic es va fer mereixedor d'una alegria molt gran i segueixen units per a fer passar bones estones a tots vostès. Seguidament, el present sainet que aquesta nit es representarà així, d'ací uns moments. El títol és Juzgar de Pau, de José María Leal, i va ser interpretat en el següent repart. Jordi, José Cantón. Rellam, Joaquín Moscardó. Kiko, Juan Herrero. Rita, Maite Moreno. Serafina, María Dolores Juan de Dios. Don Nicasio, Juan Collario. La Choricera, Carmen Espí. Tòfol, Vicente García. Sabelín, Inés Espí. Bàrbara, Vicenta Pla. Secretari, Vicente Montpó. Els demanem disculpes si en algo s'equivoquen i no estem a l'altura que tots vostès mereixen. Comença ja Juzgar de Pau. Gràcies.
fer vostè? Dur tots els trastos del juzgat per a fer així el judici. Això no és de la teua incumbència. Tampoc és de la seua el que jo dorgo les hores que siguen menester. Quan el cos em demana és perquè li fa falta. Això puc dir jo del juí d'avui. Quan t'he ordenat que se celebre en este local és perquè la justícia així no ho reclama. La justícia? Sí, senyor, la recta justícia meua. Perquè encara que pareixca mentida, en este poble de Benigànim s'ha plegat a calumniar al senyor jutge. I clar, això jo no puc consentir-ho. Per això, ahir feu pregó per a que tots els que volgueren presenciar el juí acudiren avui a les 9 a este local. I estic mirant que ho ha aconseguit. Sí, senyor. Lo que no puc aconseguir és que el secretari vinga a l'hora. I menys encara el testig de càrrec. I menys encara l'acusat. Això és un escàndol. Sí, senyor, un escàndalo. Cavaller, tinguen un poquet de paciència, per favor. Espere que aquests individus no se faran esperar. Vellam! Anem, què? Per quina hora citades aquí, governador? A les 9. Pues si no venís de 5 minuts, te'n vas i el fas comparèixer rodat com un gos. Avisem quan siga hora. Sí, serà deshonrat. Mos ho tret de seguida. Vostè mane. Així n'ha tret no t'adormiràs. Bon dia, cavaller! Quanta gent! Ja dia jo que no se veia ningú pel carrer. Què? I a tots vosaltres també mos han donat un paperet de tot. Bon dia, però això de Jordi t'has de canviar per Don Jorge. ¿Qué se entiende? Porque a Soler gusta estar que no hay Don Francisco. Porque así en el papelet també ho diu. Don Francisco que acudisca el local. Deixa'm estar d'això. I en el papelet què han de fer? Mira, Escolta, en el paperet diu que vingueres en tots els trastos i sos? a ver, això de l'equipot és cosa meua. Així no te fan falta totes aquestes coses. De modo que te'n tornes a casa i vens en les mans buides. Ja, jo el que vull és acabar pronter i anar a collir un cavall del becó. Això d'anar-te'n no està tan clar, eh? Per què? Perquè eres reu i has de ser sentenciat. Adeu, això què vol dir? Jutge Sidalbi ho sabràs. Veus? Si no era portar l'escaleta. Que no te lleves això? El què? Això d'Aidal. Quan no tens? El sombrero, home,
devia estar així. Bueno, pues mentre ve o no ve, vaig a pegar un museu. Sardines de manioli! Bona més va! Volen abordar, cavalers? Vols fer un esquitet? De vostè! De vostè! Bevi! Necessita tindre poca vergonya. A punt de ser juzgat i encara té fam. És que vull que m'expliquis això que m'acabes de dir. I no t'avergonyes de no saber-ho? Home, jo, si fora cosa del camp, doncs bé, però de política estic més llarg que una marxina. Pues reu vol dir... Reu és... Vol dir... Pues, a més, per què t'ho tinc que explicar si no tens que comprendre-ho? Per què? Que jo no soc tan tonter, Pues vol dir que tu has dit que jo anava per València agarrat del braç d'una bailarina. I això jo no puc consentir-ho, perquè no és de veres. I com sóc innocent, la justícia caurà implacable sobre el teu cap. Per què? Que me l'estimi molt. No tingueres la llengua tan llarga, no te volies en este conflicte. Aixina, tindràs que sofrir els anys que marque l'article. Ai, per què? Que me se'n van hasta les ganes de menjar. Però les de veure no, Si no voleu per això, i quants anys me toquen, per què? Pues, segons l'article ICE, està bé de veure, les marejarà. Segons l'article ICE són això... Pues, 20 anys d'arresto major en Picassent. Per què? Això pot ser, Això serà aixina si no hi ha proves en contra. Què, granuca? Que tu no saps més bé que jo que això és veritat? 5 anys més d'arresto major per faltar-li el respecte al jutge. No va d'anar augmentant molt, que jo ja en tinc 51. A veure si tindré que tornar a néixer per pagar les que tenim. Ara, al teu càrrec queda la defensa. Tindràs que dir-me com, quan i de quina manera m'has vist del bracero de la bailarina això. Si jo fa més de 20 anys que no he anat a València, com que tinc que vol? 5 anys més per alçar falsos testimonis. Falsos testimonis? Ara tindràs que portar tu els verdaders testimonis. Parla'm de vostè si no vols que augmenti els anys d'arresto major. Augmenta, augmenta! Tindràs que fer-los tu. Escolta, ara mateixa vindrà la testig que ha sentit per les seues orelles lo que tu digueres. Si vostè no em parla de tu, no. Si tu no em parles de vostè, no. Si vostè no em parla de vostè, tindrà que anar rebaixant 5 anys per cada vegada que em falta el respecte. Tots estem en el mateix dret. Molt bé, molt bé. Te rebaixaré 5 anys de fons. I ara dic jo, ixe testig és de prou pes para que li donen crèdit? Ja ho crec. Va, Calagroso, te pareix bé? Ja, sí que és de pes, està així, no? Entonces, ¿te dones per convicto y confeso? I això què vol dir? Això ho diu el secretari, com que deu ser de veres. Ah, i perquè ho digui el secretari, té que ser de veres? Mira, No, per ja me'l crec. Estàs conforme o no? a més, tira avant!
Així pues, considerando que tú dius que sí, considerando que tú te consideres culpable, considerando que tu has plantejat l'artícul ICE que diu que n'hi ha que respetar al jutge del poble i considerando, en resum, que tu i ningú més que tu has sigut l'autor d'este potatge, que has estat a punt de tirar per terra la meua conducta intachable. Perquè no tingues queixa i tratant-se de que som de la mateixa quinta, te dispensaré les faltes menors i no m'espagaràs la culpa principal. 20 anys d'arresto major. Cavallers, el juís s'ha acabat. Poden desalojar la sala. Disculpa-me, vol dir dos paraules, don Jorge? Veus com el castig va educar-te? Pots parlar lo que vulguis. Bueno, pues considerando que jo i vostè tinguem un tracte de rebaixar 5 anys per cada vegada que parles de tu, i considerando que en el discurs que has fet m'has parlat 5 vegades de tu i considerando que 5 per 5 quan fan cavallers, pues considerando que 5 per 5 fan 25, resulta que en canvi vostè 5 anys darrere considerando que som de la mateixa quinta i que jo no dudo que ho hagi dit, però també puc dir que ho ha dit una quarta persona, a la NASA. Una quarta, què? Sí, senyor. Jo, vostè i la bailarina som 3 i la que me ho ha dit a mi, 4. Per ahí tenies que haver començat a morral. 5 anys més d'arresto major per tornar-me a faltar el resto. Ara tindràs que dir-me a mi qui és aquesta persona. Home, en tant de talent que té pel codi i no eres capaç d'adivinar-ho. El apodo que té no pot fallar. I fes-te un traguet a veure si així no refresques la memòria. Bon vinet de gastes, Clar, 5 anys que té d'arresto major a la bota. Tito, no ho arribi. Lo que no comprenc jo és que a un home de tanta memòria me'l posen just. Tu coneixes a Rita la xarradora? Pues deixa segur la inventora. ¡Mentiros! Ya sabía yo que no serías capaz de guardarme el secreto. Chorlitonas. Dame sorte. Les dic més dretes que les teues. Això, com ho saps? Per referències que tu res t'importa. Orden en la sala. Puja, puja si dalt i aclarirem les coses. Em pareix que te'n vas a mamar els 25 anys d'arresto major. Què treu creus tu això? Carga'm el foradat. Hola! I si piropo val per lo menys de bat. No serà menester. No serà menester perquè Issa, en 2 anys que estic a la sombra, rebenta com una cigala. Puges o no puges? Faré lo que em done la real gana. Així-que-li la polir, que està aquí. Muy bonito, Con que me guardarías el secreto. Ahora vas a saber quién. Rita! No teniu vergonya. Podríeu estrès contra una dona soles. Anem
Serafina. Està bé. Serafina, la tramussera. Falsa! Enredadora! Benvinguda! Si vaig ahir t'arrenca el món, no! Vine! I volem la lucha lliure! Ningú enganyat. Així administri jo la justícia i ningú més. Massa raó que té! Jo m'assente en pau! Acosta, fes el favor. Molt de gust, perquè eixa xarraora en mala sombra no li vaig dir jo tot cosa. Sí, si no ho digueré. I si me ho negues, t'arranque la bola i la tiro moda. Senta que calla. Serafineta! Què li passa a vostè? Pa tu no vas en el ranche, Això se diu classe. Sí, molta classe, però de no jo res. És que jo tinc el gust molt delicat. Pues no t'entretingues molt, que te separat de mi. I els pollos van fent-se pollastre. És que a mi m'agraden durets. Pues si t'agraden endurits, ara sí senyora. Ja sé per on va. Tinc en compte que no me senta bé l'olor d'alls i la de vi. Guapo, ja has sentit esto de l'amor de la Dioni. Això és un juí o una declaració d'amor, què? El que vostè vulgui és, ja pot començar l'interrogatori. Anem a veure. Què li has dit tu a esta? No li dic res. Falsa. I quina cara més dura. No proves la paciència de la justícia o te carregarà la porga. Què li digueres? A veure si jo parlo en anglès. Li torni a dir que a eixa limanya no li he dit res. Això de l'Imanya no ho tragues a la màquina. Ordene a l'aguasit que los tanqui a les dos. Si entre les dos no aclariu este guisao, os repartiré els anys de la condena. Jo puc portar de que ho ha dit ella. Sí? Qui són aquests testics? Més de 40 dones que estaven en Davao en companyia de nosaltres. Les dues. No, ni ho intentes. Escolta, no dius que no li ho havies dit tu? No, senyor. Jo ho vaig dir en endavant, però ella no. Perquè jo no parlo amb ella fa més de 5 anys. No. Ara tindràs que dir-me a mi com era aquesta bailarina que tu dius que jo duia per València agarrat del meu braç. Escolta, senyor Jordi, Què bo? com ja està clar que aquesta és la noticiera, me puc anar? No, senyora, que pas tramitaors de falses notícies també n'hi ha un article. I jo, què tinc que veure en aquest article? Mut i el gaviot. Quan jo ho crega convenient ja te n'aniràs. No sé què me deté, que no la rape. Què dius, què? Res. Millor. Anem a veure, on està ell? En el juzgat. Bon cap va portar sombrero. Ah, sí? Sí, que la bailarina. Anem a veure, què comptes? Que això qui ho sap és vostè. Seràs descarat? El descarat que toca serà vostè, ja que no tingués reparos de passejar-se per la capi en companyia d'una senyoreta d'aixet. Del braço i por la calle. No podràs dir per quin carrer, No, perquè no era un carrer, Ah, no? Pues què era? una plaça. Se'n recordarà? Ah, no? Ahí va. Era per la plaça del Caudillo. No se passa d'ignorant, que ningú ho sap millor que vostè. Anem a veure, no? Quant de temps fa d'això? A treure la llibreta i l'útil de tracte, que ho tinc apuntat. Sí, mira. Agarra i mira. Pues mire, si tant m'obliga, un mes, poc més o menys. Has caigut en falsedat. Perquè jo fa més d'un any que no he anat per València. I a mi què me conta? Mira tu, A tu t'ho tinc que dir, que eres la inventora de la notícia. Alto,
parlem d'una vegada. Qui te ho ha dit? Això a vostè no li interessa. Com que no? No, senyor. Es diu el pecat. Bé, però no el pecador. Això té que aclarir-se com siga, Mire, es trata d'una persona molt respetable. I no és cas que es diga així davant de tanta gent, home. Ell no ho digué en molt de secret i jo tinc que guardar-lo a costa de lo que siga. Bueno, I jo procuraré traure't el secret a costa de lo que siga. estàs por arreglar. Segons lo que és. Podem així qui mana. Però, Rellam. Desnuda-la ahí, de mans i peus. Ben apretar hasta que se li sopla la llengua. lo que vostè vulgui, menos dir ni mitja paraula. Diria tu. Jo sí que ficaria les mans en el foc i no me cremaria. Quan, estés de macho, És que eres un plau. però... Vols que te toque la cabeza en els sobrats? Vino a declarar con profusión y dispendio su acto y propósito de fidelidad. Puge així dalt i veja si mos pot traduir això al valencià, perquè si no, no podrem entendre. Quiero decir que con el lenguaje neto y pluralidad sincera esclarecerá la verdad y libraré a esta señorita del caso singular en que se encuentra. Para ella, completamente inusitado e inaudito. Està bé. Però com quedem? Li ho ha dit vostè a ella o no li ho ha dit? Parle clar per saber a qui castigue. Ante la postrimería de este dilema tétrico en extremo, usaré mi carácter atávico y parsimonioso para hacer gala de la circunscripción que me adorna. Y todo ello me ayudará a resolver el meollo. Digo, què ha dit este tío? El sol no és clar que l'aigua. Ell diu que és el culpable de tot. No es verdad, señor juez. Yo no me he inventado nada. No le he dicho a Serafina lo que me han dicho a mí. Pues jo dic que 5 anys no hi ha ningú que t'esgere. Per soltar paraules enrevessades va enredar-nos a tots a ver. Ustedes ya saben que no soy valenciano. Y no hacía más que usar la lengua castellana. Al fin y a la postre no he hecho otra cosa que rendir pleno homenaje a la eufonía. Doncs deixen d'estar les afonies i parlem al cap. Quedem en que ha sigut vostè qui li ha dit a Serafina lo de la bailarina? No, señor, no. Me fareu tornar loco. Com quedem? Es que hay que distinguir. Porque si yo digo que sí, parece ser que he sido yo el propulsor de la noticia. I si diu que no? Yo no digo que no. No, ell que sí o que no. Respeto al terror, señor Pico. He de advertirle que en todo caso será un terrón de azúcar. No li diu que s'enredra. Solamente puedo hacer constar En valencià! en presencia de todos los concurrentes que yo se lo he dicho a Serafina tal y conforme me lo han dicho a mí. Gràcies a Déu. Però ahir tenia que haver començat, no? Estem igual que estàvem. Qui li ho ha dit a vostè, don Nicasio? Alto y
que mamarà la porga, germà. Ara, quan vinga el secretari, li farà el paperet i ja ho sap. ¿Y si digo, ¿quién me ha dicho? Pues entonces rodará la bola hasta ver la ona y si se pone. Pues yo, antes de ver en un conflicto que no tiene nada de bollante, creo descubrir al autor de la... No passa romansos i digue'ls del navegar. Qui li va dir? Pues me lo ha dicho. Por favor, no me descubra. Me lo ha dicho La choricera! Tenia que ser! Poguera ser que ara estiguem aplegant al final de la mateixa. Ara li ho diré jo a l'abuelo Aixa. Pacifica, per favor. No, tinc calma, per favor, tinc calma. ¡Arriba, financiera! ¡Hombre libre! ¡La dama de hierro! Ai, pobre l'unicació, catxer. Posa ordre! Pacifica, per favor. tot el món! No te sulfures i aguanta el genier. No me dóna la real gana. Ara mateix se m'ha de bofetar. Començant per Don Nicasio i acabant per Picó. Perquè no... Ordre en la sala! Silenci! Pacifica, no mos armes una guerra civil. Tinc calma. La guerra te la donaré una arribar a casa. Si no me soltes de braç. Per l'amor de Déu, cavalers, ajudeu-me. Para que s'hagi de ficar el tiro. Esta acá, para que s'enamore de mi. Y esta, para que s'olvide de la choricera. ¿Puc permitir que li pegui a un home tan respetable com Don Ignacio, Así estic jo per defendre-lo! No te piques, esta vez sí que pican yo les puedo en el corte, dos contra uno. ¡Alza, choricera, que se siente! Una guerra campal! Anem-se una casa, Pacifica, però que més lluny de la leche. Reial, guarda l'ordre! Precisament té un deure reial! Ponce Guadaña, que sempre ha portat el jutjat a lo milloret del poble. Escolta, per lo pronte, li toquen 10 anys de presó i multa de 1.000 pessetes per l'escàndalo que has armat. La multa la pagaré. Però només que li desitge que gasti els mateixos diners en aspirines per al dolor de quixal. I els 10 anys serà millor que no ho digo. Això, Malafiera, no pot uno borrar decir en tota la tranquil·litat del món. Anem a veure. Seguixes la causa pacífica? Llàstima de no, Pacifica. Ella no li ha dit res, ella no ha dit res. Sí que ho ha dit jo, passa algo. Anem a veure. En resumís tot. Quasi res que va passar. No serà molt perquè jo acabo en seguida. A mi m'obligué saber la guapa. La voladora! Che! Que ferramenta! Cavaller, veieu si està establit. Acosta! Acosta si te morem el tipus de vida. El meu tipo no té res que dir. I el que diga algo tindrà la pell des d'un pessebre.
fi que publicitat, a veure qui li s'acaba més pront el tio. A ell o a mi? A mi me s'està acabant la paciència. Pa acabar pronte. Me pareix que vos posa tots a la presó. Mira, i vostè tancaria a lo millor del poble, vostè m'ha vist bé? En estos moments, ficaria la sombra a la meva dona si es presentara. Això pot ser que ho farà de millor gana. Això és un dir. Això és un dir o la veritat? Isabeleta, no sigues comprometedora. Ni comprometedora ni res. Quina veritat és això? La que tots sabem. Vostè la tancaria perquè s'ha de saber que és una fiera corrupta. Que jo sàpia, fa més de 10 anys que no se parla. Això són coses particulars de cada un que a ningú vos importen res, D'acord, avant del carro i acabem, que jo tinc feina. Però, acabem? Podrà dir que continuem, perquè a mi també m'ho han dit. A quina tal hora convocant jo este lluit? Ja li ho dia jo, que tot sea clar de lo que dic. Vostè té la culpa. En fi, paciència. Anem a veure. I qui és ese noticiero, Sabeleta? El teu nòvio? Mira, el meu nòvio només me menja la llengüeta, que va dir-me coses dolcetes. Pobre xic, deu d'estar enfitat. Pensar que vostè. Justit, home, li has pegat al dit, pues si el pobre home té una gorgora. Això és perquè és rubio com la mel. Com la mel de Robert. Tu, Quico, a callar. I tu, guapa, me ho vas a dir immediatament. Sí, ja ho sé, i va saber un seguida. Pues ja. Però antes em té que donar la paraula de jutge de que a mi no m'han de fer res, perquè té que tindre en compte que la persona que m'ho ha comunicat és la que diu que ho ha vist pels seus ullets. Per tant, és el naixement de la notícia. Gràcies a Déu que al fi acabarem. Tens la meva paraula de que a tu no te faran res. Però a Aise o Aissa, que vas anomenar, no responde que me'n mitja mossos. Vinga, no serà tant. Més encara, el tanque pa 7 anys un dia. Aixe, el meu 3 anys no li costen Ai, ja tens tants que el Jordi me pense cada quan solte. I si no me tinc a la punta la llengua, va pegar a fugir. Això mai, Estigui en la guerra contra el moro. I mai vaig donar un pas arrere. Sempre caminava cap avant. cap al ranxo o a Com que som tot dos, que ja se me fa la boca olla. L'hauria mitjorarà vostè, però fes camals. Sí. No vagis en rodeos i dis-ho d'una vega. Bueno, escolte. I de lo que a mi me puga passar, respon vostè. No n'hi ha novetat ni perill de ninguna espècie. Aise o Aissa que vas anomenar va de cap a la presó i no tindrà ocasió de veure més el sol. Vostè ho gallaresa. Vos prou la meva paraula? I si la seva paraula és fofa? En tal cas, estan els meus punys, per defendre contra qui siga. Sí, si estos punys estan pitjor, defendrà mi este. Ixa de reningos i dis-ho d'una vegada. Mire, sap què li tinc que dir? Ja que xuler, tinc molta por. Pues no me tingués, perquè la justícia de Benigànim està al teu costat. Pues, Qui és qui? mire, primer li ho diré a vostè soles. Ai, que temblor tinc. Sabeleta, què li ha dit a Conque? Jo vaig a... Ai, mare meua! Què? A què li ajude? I passa algo, senyor Jordi? Tan gros. Això et posa interessant.
S'aplaça. S'aplaça la causa a un altre dia. Això s'ha acabat. Podem anar. Sí. Ja ho avui. Fotem una casa. La justícia té que ser per tots per igual. És un dia. Escolta, Sabedir, vos tindràs que dir qui és aquest personatge que no vol que vinguis allà. Temo. La justícia. De veres? De modo que ara que se sap qui ha armat aquest moí, Això, que se sap el nom del causant i la justícia no se pareix. No me pare, això ho podríem fer. pues seguís Calapassa. És que tinc que reflexionar. Reflexiona, Sí. exigís que es diga el nom del causant. Que es diga. No pot ser. Pues Si no ho diu ell, no ho diré jo. Així han de ser tots per igual. Perquè de mi també s'han xivat. Sabeu qui és? Qui és? La seva dona! La dona! No s'ho no contaré. Ara tindrà que aplicar-li el codi. Com o no? Cumpla con su deber, don Jorge. ara sabrem si tenim o no tenim jutge. Vas a la justícia. Reiam, fes-te'n correcta per aquesta individua. Només si és precís. Com vostè mani. Reiam, no sigues torpe, home. Per ahir, si te fa parlar, ja alces la mà, Al moment. Bé, perquè com jo no vull clavar-me en el lío d'estos, me'n vaig al camp. Jo també, que tinc feina. Mire, mateix no dic que de huevos. Si usted no se opone, don Jorge, la obligación me obliga a ausentarme. Que tinc veure com queda l'espectacle. Jo li desitge molta sort, però també res. tot el món! Ets allà on esteu. Tu, puja seguirà, si no vols que naixen, que puja de les orelles. Va cap amb un coll. El que podria fer és anar molt bo. Perquè si eixa de un poc inflar, així a d'ella petó. Vosaltres sou els responsables. Jo volia aplaçar la causa a un altre dia i no haveu volgut. Això s'haurà de veure. Encara estem a temps de fugir. Perquè eixa despatxa més galtaes. En un segon, que tira una metralladora en un altre. Ara que me'n recordes, m'han deixat la clau en el pany. No vols que m'acoste per allà? La clau està a la meva butxaca. Ho hauria de fer. Si la trac, te la passaré per el naso. Però, ¿por qué? Hay que separar y no me va.
Bé, esperem que us hagi agradat, perquè hem tingut molts dies d'ensaio. Bueno, lamentablement això s'ha acabat. Els agraïm molt la seva presència així i us esperem per una altra vegada. Esperem que s'ho hagin passat molt bé. Gràcies.